Campus Universitari de Manresa. Posa a l'abast de la ciutadania coneixement, recerca i innovació amb diverses iniciatives. TechLab. Converteix les teves idees en objectes. El TechLab és un laboratori de fabricació digital que ofereix tallers a alumnes de secundària i està obert a qui vulgui desenvolupar el seu projecte. Al taller hi trobareu eines de fabricació digital, com impressores 3D, talladores làser o equips electrònics que us permetran convertir les vostres idees en objectes tangibles. Lab 06. Laboratori d'experimentació i descoberta de la ciència per a infants. El Lab, de 0 a 6 anys, és un espai per apropar la ciència als més petits a través de l'experimentació i la resolució autònoma de reptes. Desperta'ls l'interès per la ciència. Museu de Geologia Valentí Masachs. Al museu podràs veure col·leccions de roques, fòssils i minerals i, a més, podràs entendre de què estan fets molts dels objectes que utilitzem quotidianament. Descobreix el món de la geologia. Descobreix els minerals del futur. CISARC. Innovació en simulació. El Centre d'Innovació en Simulació permet la recreació d'escenaris complexos posant diferents tipus d'estudiants i professionals en situacions molt semblants a les que han d'afrontar en els diferents tipus de lloc de treball. Aprèn dels errors i corregeix-los. Servei a disposició d'organitzacions sanitàries i empreses de tots els sectors. Recerca. Al Campus Universitari de Manresa promovem la recerca des de diferents àmbits. Fem recerca en salut, en metodologia de la simulació, en educació, en matemàtiques i en enginyeries dels àmbits de mines, industrials i TIC. Observatori de la Recerca de la Catalunya Central. Per consultar tot el que es fa en recerca al territori, disposem de l'Observatori de Recerca de la Catalunya Central. Entra-hi i coneix tots els projectes que s'estan portant a terme a través d'un informe anual. També hi trobaràs altres detalls com el nombre d'investigadors o el nombre de sol·licituds de patents que hi ha al territori. Posa't al dia en recerca. Premis Rosa Argelaguet i Santa i Premis La Ciència i els Infants. Amb els Premis Rosa Argelaguet i Santa volem reconèixer dones que hagin contribuït activament en activitats d'investigació o divulgació en l'àmbit de les ciències STEAM, que engloba ciència, tecnologia, enginyeria, art i matemàtiques. Amb els Premis La Ciència i els Infants, els estudis de mestre d'educació infantil premien mestres que hagin promogut l'educació científica a les primeres edats. Posem la ciència en valor. Col·laboracions amb centres, empreses i institucions. Moltes de les propostes innovadores de les universitats del campus Manresa es fan de forma col·laborativa amb centres tecnològics, com Eurecat, centres hospitalaris com el Talla, empreses i institucions. El treball en xarxa permet que els resultats tinguin un alt impacte en la societat. Campus Universitari de Manresa. Junts impulsem la recerca, el desenvolupament i la innovació.